Val, aquest punt és d'eficàcia municipal. Vosaltres, com sabeu, vàrem governar el primer any de mandat i us voldria explicar uns quants exemples d'ineficàcia municipal. Per exemple, el primer és que quan vàrem entrar al govern vàrem trobar un servei de jardineria privatitzat doncs que tenia una sèrie de compromisos per contracte. L'empresa tenia uns compromisos i havia de donar un servei al nostre municipi per contracte que no es complia. Com per exemple la neteja de la Riera, que no la feien, i l'Ajuntament doncs, contractava amb una altra empresa per fer aquesta neteja. Per tant, una neteja de la Riera que pagàvem dues vegades. Aquest seria un primer exemple d'ineficàcia. Un altre exemple d'ineficàcia podria ser doncs, que l'empresa subministradora de l'aigua que dona els seus serveis a una oficina municipal, en un espai municipal, portava un grapat d'any sense pagar el lloguer a l'Ajuntament. També podria ser un exemple d'ineficàcia. Un altre exemple d'ineficàcia podria ser doncs, la no resposta a les instàncies o inclús, algú parlava de les llicències d'obres, dies enrere hem pogut veure com es donava resposta via una xarxa social. Es donava resposta a una veïna que tenia la llicència d'obres per una xarxa social i no sabem si aquesta veïna era la primera de la cua o era l'última i si els altres estaven per davant o per darrere, però pensem que això és una mostra d'ineficàcia. Parlava el senyor Eusebio de la pujada d'impostos. Home, nosaltres pensem que si hi ha partides al pressupost que no s'esgoten i que no es fan les tasques i que no es tiren endavant els projectes, és ridícul posar els impostos quan els diners que ja tenim no som capaços de gastar-los. Primer gastem els que tenim, posem el poble al dia i després si cal pugem els impostos i millorem els serveis. No ens hi tanquem, però primer cal fer la casa dels fonaments. Per tant, tenim molt clar quines són aquelles coses que cal millorar d'Isopacto. Nosaltres pensem que una manera de millorar l'eficàcia municipal és la municipalització dels serveis. Hem vist aquest últim mes, l'últim mes de mandat, com l'equip de govern privatitzava el servei de la neteja dels edificis públics. Nosaltres pensem que és un servei que podria ser perfectament municipalitzat, que no requereix d'una especificació tècnica elevada i que, per tant, aquest servei el podria donar al propi Ajuntament. Què volem dir amb això? Doncs que amb això ens estalviaríem per un cantó el benefici comercial que s'emportarà a l'empresa i, a més, vam veure l'agravant que l'equip de govern comptava doncs, en aquesta partida pressupostària una part de diners per contractar a una auditoria que controlés si aquesta empresa netejava bé els edificis o no. Quan els edificis municipals i els pavellons municipals resulta que hi tenim treballadors de la casa, que són els conserges, que s'hi passen tota una jornada de Nadal en allà i que millor que ells no sabrà ningú si es fa la neteja bé o no es fa la neteja. Tinc 3 minuts, doncs acabo. Bueno, acabo. Sóc respectuós. Acabo.